Érase una vez una princesa o un mago, o si es de lobos, un lobo, y entonces ya es comença la història. Això és com quan escrius una carta que antes posaven querida fulana. Ara no, ara posen hola, ¿cómo estás? Y nosotros posem querida amiga, te recuerdo mucho porque nos hemos encontrado muchas veces en sitios muy agradables. Qué romántica eres. Qué romántica és, mare de Déu. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormands. Als gormands els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia! Ei, gormands! Avui estem a la biblioteca per a pegar-nos una fartada, però de literatura. I no és que pensem menjar sopa de lletres, sinó que volem alimentar el cervell, ja que, com diuen per ahí, mens sana, incorpore sano. Massa llibres m'han recomanat. Un d'Ausiàs Marc, El tirant lo blanc, un sobre Dénia... Este millor quan me'n vaig al bany. Ui, i este tan estrany que va sense títol? Ai, si és una novel·la medieval que parla sobre mi? Que interessant. Això era i no era un camperol gormand que anava cap a Gaibiel. Ja estic per fi al poble de Gaibiel, on avui menjaré conilla amb all. Me'n vaig amb la penya dels vilans, segur que menjaré amb les mans. Que bé viure en l'època medieval. Val, no us n'aneu que ja calle. És que avui faig una visita de conte a Gaibiel, on se celebra una fira medieval, cavallers, princeses, trobadors, bufons i els meus anfitrions, la penya els vilans. Ah, del castell! Bon dia, Gormandia! Bon dia! A veure, princesa, canta'm l'alineació. Ya usted presente. Ell és Juanjo, Susana, Irene, Uf, molta gent. Susana, I jo tinc ulls només Alba. per a tu. Millor avancem. Claudia, Sara, Linda, José Ángel, Nerea, Erika, Juan, la d'allà dalt és Crupi. No et tires, Crupi, segur que ell no val la pena. Per cert, feu-me una reverència medieval, ¿no? Gràcies, vilans. Somos la cuadrilla de aquí del pueblo y nos conocemos desde que hemos nacido. Entonces hemos ido jugando tal como hemos ido creciendo y nada, hubo un año que el ayuntamiento vendía unas camisetas rojas que ponía Ilustre Villa de Gaibiel y todos los hijos de la gente del pueblo llevábamos esa camiseta y un día en un partido de fútbol teníamos que jugar contra otra cuadrilla y pues había que ponerse un nombre. ¿Y qué nombre nos ponemos? Pues de Villa de Gaibiel, los villanos. Este es el himno de los villanos. Ahí està el futur dels medievals, els renaixentistes. Ei, tampoc cal que et flageles, pecador, que no cantes tan malament. Himnos y también una bota de vino. Ja toquen a festa. A veure quin ambient es respira en la fira. Yo es que tengo una granja y traigo, sí, lo que puedo, lo que tengo. Y me gustan mucho los animales y tengo ahí de todo. Tengo un pequeño zoológico metido en la granja. Nos gusta meternos bastante en la carpa, en todo. Nos gusta ponerlo bastante todo medieval. Ya te digo, todo el pueblo está muy unido y entonces pues da gusto venir aquí. Mira que t'agrada acariciar conills, tío Berga. Este está durmiendo un conejo, pero me voy a dormir yo antes que él de verlo que no lo duerme. Hipnotitza conills? Ahora el pollo. Mira, mira. Así. Dos meneitos de... Ei, Tom Cruise, que és un pollastre, que no és un còctel. Quin marejau deu tindre l'animalet. Bona nit, Cresol, que la llum s'apaga. Y ahora... Despertamos. Good morning, Gaibiel.
I sabeu fer alguna cosa més amb els animalets? Sí, ahora lo verás. Lo que vamos a hacer ahora. Un altre truc? Sí, un buen truco. Un buen truco. Este es el mejor truco que hay. Ai, i què has fet amb les criatures, Merlí? Pollo al ajillo, pollo y conejo al ajillo. ¡A la paz de Dios tengan ustedes! Ai, mare. Véanse vuestras mercedes tan raudos y veloces como la garza que por aquí andaba. Seguretat, per favor. ¡Oh! Aquellos se ríen. Mira, mira. Vamos a ver. Es fa saber... ¡Ven! ¡Qué pesado que eres! ¡Ay, qué pesado que eres! ¡Ay, y con qué gracia tenéis para despedirme! Escolta, damisela, fem foc o fugim? Ja s'ha acabat de fer. Ara ja, a la taula. Espera que t'hagis llevat les mans, malentet. Com ha anat el part, criatura? Ha salido de categoría. El pollo buenísimo y el conejo más aún. I el conill hipnotitzat per on para? Este, imagínate. Déu el tinga en la glòria. Per cert, ja sé que no estem en trau la llengua, però m'han dit que a Gaibiel teniu un vocabulari propi. En Gaibiel tenim unes paraules que només es gasten així. Una palabra gaibielana. Una rocha. Una rocha es una cuesta. Què significa? Una rocha es una cuesta. Hacia arriba, hacia abajo, una rocha. Una Paula es una niña tonta. Aquí no se puede llamar Paula a las niñas. Me tremuelan las piernas. Eixa frase pareix treta d'un casset de Don Pío. Me tremuelan las piernas. Es una mezcla de tremolen de Valencia y tiemblan. Però tu no has vist en el cine quan els cavallers se senten en la taula allí quins bitxos trauen per menjar-se-los, quines bandejes de menjar trauen. Claro. La taula està pleneta de menjar i copes per beure, perquè això és el segon dels cavallers. I després ja es començant a posar-se totes les xaques i tot allò que pesaria un quintal. Lo carregats que van. Lo anaven carregats. Que no se pesen quan van a Xina. Per anar-se'n a luchar i fer batalles per ahí. I en aquells temps també s'escrivia ja també en valencià, també. Sí, senyor, que tenim este de Gandia, que ara no me ve, que m'agrada molt. Ausias Marc, en fi, que hi ha moltes coses, molta gent antiga, que jo ho he sentit comentar, ja s'escrivia en un altre valencià, com també s'escrivia en un altre castellà. Anem a pegar una volteta ara, anem a veure les parades, ¿vale? Clar, i així fem gasto. Tenim que fer la compra, clar. I em compraràs alguna coseta? Formatge, volem comprar formatge. El que vull ja veia amb les cintes de l'arc de Sant Martí. Fincau-se'n amb nosaltres, va. Vinghausen! Caram, no sabia que també parlaves alemany. Que anem a comprar un poquet. Hola. Salchichón de jabalí quieres, ¿no? Sí. Jabalí. Tengo también de ciervo. Ah, que tenemos también de ciervo. Sí, esto lo he probado. ¿Quieres probarlo? No, hombre, pues sí, claro. Vamos a probar el de ciervo. Si insistiu. ¿Me pones dos? De aquí de ciervo. ¿Dos de ciervo? ¿Dos de jabalí? Ah, que las 5 piezas está de oferta. 5 piezas en oferta, sí. Bueno, pues nos haces una ofertita de 6 y ya está. Mira la que espavilada que ens ha eixit. Venga, hasta luego, adiós. Ja tornem? Se n'anem, no, se n'anem més pa acabant. Hola, buenas. A ver lo que tenéis. Si trobes l'anell de Frodo o un disc de Rumba 3, m'avises. Quina perxa, Vanessa, quina perxa tens. Vale, pues nada, me lo dejo puesto ya. Nos falta el formatge. Va veure el penjoll com queda? Jo ja fer compra. Oh, de 10, 5 i 5. Hombre, se ha hecho ponerme roja, yo no gordo. Eso corta, corta. Això dis-li-ho a Tomàs, que és el muntador del programa. ¡Del señor! Ja estem tots. Com va, calendari? ¡Ay, bien! Dentro de que no veo, pero vale. Vale, xiques? Vale. Anem a tastar-ho? Aquí, a mi? Ah, el formatge. Ja m'estranyava. Ese hemos cogido. Vale. Ja ho tenim tot. Ara se n'anem allí, a la carpa nostra i a preparar ja el dinar. Pues mira, lo que más nos gusta de la feria medieval, yo creo que es el poderte juntar un día
todos ahí en la plaza, con un buen ambiente. Con la edad también, un poco lo de la bebida va menos y la comida creo que va más. Al final nos vamos a hacer expertos gastronómicos en esto de las fiestas. Sí, cada vez comemos mejor y bebemos menos. Sí. On aneu tan ràpids? Porteu peix o què? Cordero. Si l'encerte l'endivine. A veure, que no m'ho crec. Un animal importante, ¿eh? Es confirma la notícia. És carn d'animal mort. Un cabrit sencer. Estes coses fan que viure a l'edat mitjana valga la pena. Compte, piròman, que cremaràs la paradeta. Demana un desig i bufa. Tu eres més de vitroceràmica, veritat? Sí, Manolete, on vas amb això? El pincho es para meterlo por el culo y sacarlo por el cuello. Però si no he fet res, pietat, per favor. Al cordero, a lo que nos vamos a comer a mediodía. Ah, així bé, m'havies espantat. Vale, sense por, que l'animalet no es queixarà. Eso no está bien puesto, eso no está bien puesto. ¿Cómo que no está bien puesto? Se va a caer, hombre. I així te'l sabut que tot ho sap. Fes-ho tu, mil homes. Ahora vamos echando cada vez más carbón y más coco, un coco que hay especial, y se va calentando poquito a poco hasta que esté. Vamos echando, pero si tú no estás pegant ni brot, poca vergonya. Ponemos un cable en cada esto y con las pinzas lo cogemos y ya va dando vueltas y va haciendo la faena. Molt típic de l'època medieval, vaja. El año pasado lo hicimos, pero con un motor más grande y por casi no sale la plaza por casi no sale el ayuntamiento el cordero. Empezaba a dar vueltas así, súper rápido. Exagerat. Es más cómodo, no hay que darle a la mano todo el rato. Somos medievales, pero no tontos. Això ja es veu, Sergio. Però ara toca revelar-nos el secret per a fer el cabrit rostit. Os voy a hacer una salsa para el cordero, que es para ir untando con un pincel y dándole para que cuando se vaya rolando y tal, vaya cogiendo el sabor de esta salsa. Tira-li, pintor. Medio tarro de tomillo, más o menos, medio tarro de romero, medio de orégano. Xiquet, menys carasses i més atendre. Luego, un vasito de coñac. El coñac se quema, lo pueden comer los nenes y no pasa nada, ¿eh? Y aceite de la zona, bueno, de la zona no, del pueblo, que es buenísimo, es una de las cosas buenas que tenemos aquí. Ahora se mezcla, que no tengo nada para agitarlo, pero no lo hemos pensado, las cosas del directo. Y este era el secreto, porque ya no lo es, del cordero de Gaibiel que hacemos dando vueltas. Molt interessant, però que algú l'ajude. ¿Puedo ayudarte? Sí, dale. Gràcies. I així arribem al moment on els homes valents intentaran ser uns autèntics cavallers. I la joventut així quin esport practica? Vamos a hacer un lanzamiento de azada. Ah, molt sa. A ver quién la manda más lejos. A ver el que más manía le tiene a la azada, de verdad. Cuanto más lejos, mejor. Cuanto más lejos, mejor. I el got, com més prop, millor. Sí, si me ves son mejor. Vamos para allá. Era, si veus, no tires l'aixada. Però bé, anem. Ahora vais a ver un rumano la manía que le tiene a la azada. Sembla un acudit. Exagerado. Es el número 1, ganó el verano pasado. Ganó el verano pasado. Res, crec que si escalfes bé el pots guanyar. Hemos de estirar, ¿vale? Ven aquí, campanita. He dit a escalfar, no ha d'esperesar-se. Mare meua. I ara es posen a ballar. Ho tenim clar. Això, tu escalfa, escalfa. Así no ganamos el jamón, ¿eh? Espanya més té. És del descases d'enfront, que no isquera al balcó per si de cas. Allà va l'Ebre. Au! Ahora sí! Com ha quedat la cosa? Vale, el primero. Sí, que a mí me ha pasado lo mismo. Que me queda ahí enganchado la capa esta. Normal que sigui el campió, si vos treu un cap a tots.
Així en Algemesí fa un combat de medievals i hi ha que veure, però que pareix que estiguen luchant de veritat i ho fan de mentiretes, però ells en les xetauen les espases i fan una lucha al toc del tambor i molt bonico. I se visten com és d'abans, com és de medieval. Ho fa molt bonico. Sempre van vestits en aquella època. D'aquella època. Per veure l'extrem que faríem si mos veixérem. Allí vestides, Carmen. Què efecte faríem? A lo millor estaríem asseades i... No, aquestes sotanes que porten, això vos favoriria. Sí, perquè tots érem iguals. Ni panxa ni budella. Ni grossos ni prims. És molt dissimulat. De sobte i enmig de tanta fartada passarà una coseta que ningú s'esperava. Quina tallada. Així ben olioset. Però, estic bobo. Amb companatge estarà millor. Però si això és Excalibur. La llegenda diu que només un cavaller del poble pot traure el ganivet. Bé, encara que jo sí que foraster, no crec que caiga una maledicció per intentar-ho. Un poc d'oli per ací i atents que vaig. Uneta, doseta i treseta. De fora vindrem i el ganivet traurem. I sense maledicció ni res, que eixes coses són contes de iaies. No passa res perquè... Ui, que negre està posant-se el cel. Ai, mare, la maledicció per llengua llarg. He provocat el diluvi universal, la que he muntat per un tros de formatge. Que està ploguent, que hem tingut que entrar el cabrito d'Ife, que està ploguent, en bateria i tot. Perdó, si ja m'ho deia ma mare, les mans al cul i el cul a casa. Ho sent, de veres. Comida y bebida de sobra para todos. Estem salvats. Hay queso, hay jamón, hay chuleta, hay cabritillo, hay cerveza. Fíjate tú si lo que hay. ¿Te puedes preocupar de algo o no? Ai, gràcies. L'olor de les tulles va llevant-me la pena. I vosaltres aguanteu la paradeta mentre isca a buscar un dolç per compensar-vos per la tempesta de la maledicció. Pues mira, te vamos a preparar unos buñuelos que aquí los hacemos con higa. Ho diré en vers. La higa és la figa i si va arrebossada és figa albardada. Ahora se coge la harina y se pone una poquita aquí. Y se mezcla la levadura de panadero y se disuelve así. Ahora se echa más harina y el agua. Per falta d'aigua no serà, senyora. Hay que ir masándolo. La masa tiene que estar blandita. Luego, cuando ya está trabajada, empieza como si subiese para arriba, bufa la masa. Com els gats. Si no la coges en el momento para freírla, se te va de la olla. Ahora la masa ya está trabajada. La dejamos así y que fermente. Y entonces se coge el higo y se pone en la masa, se tapa el higo y a la sartén. Mi novio tiene un canario. Mira, una cançó de missa. Que se llama Pepinete. Debajo del delantal tiene la jaula y se mete. Vaja, al final resultarà que és una cançó prou pagana. Están buenísimos, como todo lo que se hace en estos pueblos, que son cosas caseras, auténticas. Está bueno. Buenísimos. Pareix que després de la tempesta ve la calma. Oh no, vaja, que sona la música. Això sí que és pintar a l'oli. Preciós, tota una obra d'art. Esto está ya que se sabe. ¡Ay, qué bueno eres! ¡Qué bueno eres! ¡Qué bueno tú, maricón! Hi ha fam, campions? Hombre, que sí tengo Mira, hambre. tope, ven aquí, Pero toma. bastante. Esto. Ven aquí, ven. Sí, senyor, com uns autèntics gormands medievals.
La botella. La metemos aquí, ¿vale? Què fa este home? Che, para, que tombaràs la paret. Sí que sale. Volia dir-te, vols un llevataps i acabarem abans? Vale, campanar. Això falta, que l'animeu vosaltres. Ahora sí. Espere que els vins de Tetabric no els obrigues així, figura. Un aplaudiment. Echa trago. ¿Qué te ha parecido? Que les sabates d'avui en dia fan de tot. Una máquina. Eso está en internet, ¿eh? El que no estiga en internet. ¡A comer! ¡La buena cocinera ya lo ha dispuesto! ¡A la mesa redonda! ¡A comer! S'ha fet prou? Quin gust fa? A cabrito, coño. ¿Sabe? Gloria. Chuletas, de muerte. Això és bo? Con el hambre que hay, ¿no? Burra para el cocinero. Què? Està duret? Tierno. Ya empezamos. ¡Ya empezamos! Com va? Buenísima, está buenísima. ¿Quieres? Tu què trobes? ¿Queréis una chuletita? ¿Quieres? Te ho diré sense paraules. Ah, vale. Ay, mi chica, madre. El cordero está bueno. Sempre parleu alhora? Sí. Chicas, sacar el postre. Va, xiques, aneu traient. Che, però si ja esteu així. ¿Lo ves? Si parles sí que el veig, sí. Què és el que més m'agrada? El juntar-me amb els meus amics, el disfrutar d'un bon dinar y de estar en un buen ambiente. Llega la feria y te juntas pues todos los amigos que a lo mejor en todo el año no nos vemos. Y hay un momento de armonía y un momento de... y eso es muy bonito. Ara la màgia la faig jo. Abracadabra, saludeu. Pota de cabra. Bé, pota de corder, millor dit. ¡Has de saber que hay que bailar en la plaza del pueblo! I així arribem al final d'esta història de princeses i cavallers, on el nostre gormand, a punt de desbaratar la festa, va estar. Tot per la maledicció d'un ganivet que el gormand no va poder deixar quiet. I conte contat, conte acabat. A mi m'agrada molt que vinguin cap a mi, un bes, un abraç. Això és molt, sempre que s'acaben les pel·lícules aixina i tots els balls, a mi m'encanta. Jo sóc una fan de totes aquestes coses. El romanticisme. Molt. Jo m'agradaria molt, però... Són poques vegades que s'acaben les coses en un bes. S'acaben a vegades més en els juzgats que en un bes. La pel·lícula aquesta que estava jo contant del Canal 9 de l'altre dia, com se va acabar? Sí. En un bes, dona. En un bes. En un bes. I la d'ahir també. Però també se n'acaben moltes que dius, això com quedarà? Doncs mira, t'ho imagines tu, que encara és més bonico que veureu ja, que te ho donen escudellat. Colorín colorado, este cuento se ha acabado.